Una altra. Bona vesprada. Què tal? Bona vesprada. Moltes gràcies per acceptar la invitació de la cadena SER. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Parlava jo de dos anys ja de govern. Jo crec que estos dies vostè pues, també estarà fent balanç intern. Això de governar és com si ho imaginava en l'oposició Mònica Oltra? Bueno, sí, se sembla prou, no?, a lo que te pots imaginar. També és cert que el que no era imaginable és el que ens vàrem trobar, no? Encara que teníem una idea de que les coses estaven molt mal i que s'havia gestionat molt mal i que la corrupció s'havia estès per totes les institucions, però realment quan ens hem trobat la manera que se tenia de gestionar, això sí que ens ha sorprès, no? Que se gestionara tan malament i d'una manera tan caòtica, tan desordenada i les coses bàsiques que no estiguen fetes, no? Però bueno, sí que més o menys ahí estem, no? Treballant amb un to i traient-ho endavant, que és el que es tracta, no? Que malgrat les dificultats estem plantejant un projecte de futur. A banda de la gestió diària, jo crec que ha hagut dos línies molt clares també en la gestió de l'actual Consell, el que compartís el PSBB i Compromís. Uno passa precisament per denunciar aquesta herència rebuda, tant a nivell reputacional, a nivell de corrupció, a nivell de mancances de gestió, i una altra de contínua reivindicació front al govern central per la mancança també de finançament o d'infraestructures. Esta línia, Mònica Oltra, va continuar per part del Consell, aquestes dues línies a lo llarg de la legislatura, de la segona meitat que tenim per davant? Bueno, més que dues línies així a troncals, el que són moltes voltes són línies explicatives, no? Perquè uno té que donar compte dels objectius que se marca i fins a quin punt els complix o no, no? Nosaltres sempre ens plantejarem des del principi, front a un govern de l'ocurrència, nosaltres volem ser un govern de la planificació i de l'estratègia. Nosaltres cada 6 mesos fem els seminaris del govern on diguem en aquests 6 mesos anem a fer això, això, això i això. I o ho fem o tenim que explicar per què no està acabat o no s'ha fet o ha hagut dificultats, no? Aquestes dues línies expliquen molt les dificultats. Per què? Pues perquè quan se mos diu és que vostès no poden seguir parlant de l'herència, dius, bueno, relativament, perquè si jo tinc avui una sentència, no?, que fa 3 setmanes, que me diu que tinc que pagar 9,5 milions d'una autopista en la Vega Baja, que ni s'ha fet l'autopista ni estan els diners, pues claro, això és una dificultat que jo tinc avui. No fa 2 anys, la tinc avui, perquè són diners que podrien construir pues, 2 escoles, 3 centres de salut i les tenim que pagar per a una autopista que no existeix. No? I això explica. Òbviament no és el relat del Consell. El relat del Consell que és les coses que estem fent i les coses sobretot que volem fer, no? Perquè el que també tenim que dir és nosaltres volem fer moltes més coses de les que estem fent, però primer hem tingut que arreglar el desficàs que ens hem trobat. No, el que sí que està clar és que tenim un problema molt clar i jo crec que això està per tot el món reconegut d'una finançació, finançament, un finançament molt greu. El que passa, jo tinc la impressió que en el panorama que hi ha a nivell nacional, en totes les autonomies demanant més finançament, no li sembla realment que va ser molt complicat traure endavant en un plaç del curt o del mig termini i aquest tema? Ho dic perquè a partir d'ahir té plan B el Consell, a banda de criticar, que jo crec que està molt bé, que és la obligació de fer-ho? Bueno, més que criticar, nosaltres estem fent una proposta. I estem fent una proposta per a tota Espanya, no només per a nosaltres. Nosaltres no hem anat ahir a dir, ala, ens apanyem el saquet i el resto que arre, no? Nosaltres el que hem fet és una proposta per a tota Espanya que passa primer que res per manejar que la vertical. El que no anem a acceptar és que el govern de Mariano Rajoy ens posi en una situació de peguen-se entre vostès, les comunitats autònomes, i jo mentrestant me fumo un puro, que és el que ell sol fer. I el que hem dit és, oiga, si les comunitats autònomes tenim que atendre sanitat, serveis socials, educació, generació d'ocupació, cultura, esport, tot el que són prevenció d'incendis, agricultura, tot el que és la vida de la gent, perquè en el fons no, nosaltres tenim competències en el que fa la vida a la gent més fàcil o més difícil. Per tant, això són el 75% de drets de les persones. Després l'Estat pues ja té defensa, interior, seguretat social. Ja, però que jo entenc que aquestes propostes, aquesta reivindicació, claro, però si no es fa, si no es logra, què passarà? No, però és que se té que lograr, per què? Perquè, i si no es logra, vicepresidenta? Pues entonces tirarem de deute i no podrem complir el dèficit, però mai de la vida, perquè què anem a fer? Anem a tancar hospitals? Anem a deixar de posar els goteros per a curar malalties? És que això no pot ser, això seria fins i tot inconstitucional. Entonces, nosaltres què estem plantejant? Oiga, és que nosaltres som l'única comunitat pobra que paga a comunitats més riques. Nosaltres tenim una càpita molt inferior, perquè se facin una idea als oients. Un xiquet que viu en Euskadi té
té el doble de pressupost que un xiquet que viu en la Comunitat Valenciana. Això és sostenible? No. Això és just? No. Perquè això no garanteix la igualtat d'oportunitats. I aleshores, quan nosaltres diguem que Espanya no se trenca per la perifèria, que se trenca per el centre, estem parlant d'això. I és que un xiquet... Jo comprenc, el que passa és que... Claro. I estic totalment d'acord, i no m'importa dir-ho personalment, jo crec que és una cosa genèrica de la societat valenciana, però tinc que plantejar, jo crec que un dirigent conseqüent, de dir, si no passa això, quin plan venia? Perquè, clar, vostè s'ha fet famosa la seva frase de vamos a montar el pollo, però, clar, passen els mesos i el pollo no se li veu ni les plumes, no sé quina estratègia té el conseller en aquest aspecte. Bueno, els sindicats i els empresaris ja han anunciat una mobilització a les rodalies del 9 d'octubre, no? Uns dies abans, suposo jo, que estaran plantejant-se aquesta primera gran mobilització. I aleshores, ahir, el que hem de mostrar com a societat valenciana, tots units, tots els partits, sindicats, universitats, empresaris, municipis, entitats socials, entitats de persones en diversitat funcional, que ho tenen claríssimes totes, tot el món sap que nosaltres tenim un problema de finançament, que el finançament al final és el dels impostos que nosaltres paguem, els valencians i valencians, quan ens torna, no? I nosaltres hauríem de ser una comunitat que rep diners. Per què? Perquè tenim la pobresa per damunt de la mitjana, el paro per damunt de la mitjana, i per tant som una comunitat que necessita un poquet d'espentament, no? I jo crec que aquesta mobilització va mostrar que n'hi ha múscul en la societat valenciana, i sobretot ahir el que s'ha de fer és un exercici d'unitat. El que vostè no coincideix, i ho ha dit públicament, és en una part, per exemple, els empresaris en concret, que sí que no han estat d'acord, en aquest cas, en compromís, en la formació que vostè representa, a l'hora de negociar en Mariano Rajoy, plantejaven ells, com han fet bascos, com han fet canaris, pues, tindre unes partides per a la nostra comunitat. Vostè clarament defensa que hi ha que prioritzar estar en contra de les polítiques de Mariano Rajoy, no recolzar en concret aquests pressupostos, a negociar a lo millor unes partides. Vostè i aquest mètode de negociació no li agrada? No m'agrada, primer que res, perquè és una manera de trencar també la igualtat d'oportunitats entre territoris, no? I quan així a un se'ls ompli la boca de ser constitucionals i que tots els ciutadans en Espanya tenen que ser iguals, són els primers que trenquen, i si tenen que enviar un carro de diners a Euskadi l'envien en tal de comprar 4 vots. Jo no crec que sigui la manera de fer un pressupost, perquè si no al final tots els territoris farem el mateix. I entonces què fem? Les inversions tenen que tindre uns criteris objectius, tenen que tindre una raó de ser. Per exemple, nosaltres, estem parlant ara del pressupost, tenim 129 euros per habitant en el pressupost de Mariano Rajoy. Castella i Lleó té més de 400. Vull dir, jo sempre he dit, ser els últims no és el que més em preocupa, algú té que ser-ho, si la diferència és entre 6, 10, 15 euros. Però mos triplica Castella i Lleó. I jo ho podria entendre, oiga, mire, és que per Castella i Lleó fa 2 mesos passar un tifón i arrasar 120 municipis. I entonces dius, oiga, pues ese any en els pressupostos de l'Estat té que haver més diners per Castella i Lleó, però és que això no és així. No, el que passa és que hi ha valencians, en este cas, per exemple, els empresaris, que diuen, home, al final, nosaltres som solidaris, tenim este discurs nacional d'equilibri, però altres comunitats no el tenen, el model de finançament ni està ni s'espera, va ser molt complicat, bueno, sí, farem manifestacions, però tenim un panorama molt, molt complex. Ja sap que hi ha persones o col·lectius que opinen això. I a mi m'agradaria veure com són les execucions pressupostàries després, per exemple, en Canàries. Això jo ho vull veure, perquè així el pressupost és una cosa, perquè els oients també se centren. El pressupost és el que jo dic que me vaig a gastar en, però després està el que realment jo me gaste en. Jo puc dir, mira, me vaig a gastar... L'execució pressupostària. Exactament, este mes vaig a gastar-me 100 euros en cireres, i després vaig i me gaste 50, que és el que sol passar així, que damunt, que mos posen pocs diners en el pressupost, no arriben a vegades ni a la meitat el que efectivament se gasten en aquest territori. I jo en aquest moment, en uns senyors que com ahir jo van dir que ells pacten les coses però després no les complixen, que és el que li van dir a Ciudadanos, és que com Ciudadanos nos dijo que esto eran lentejas, pues clar, és que tu quan pactes en un altre tens que cedir i has d'acceptar el que l'altre planteja perquè a canvi te va donar el vot. Però com el PP això no ho entén, jo també en aquest moment pactar en un partit que està posant el Ministeri d'Interior, el Ministeri de Justícia, al servei no de l'estat de dret, sinó dels corruptes, que diu que no complís els pactes, que diu que ells se ho passen tot per l'arco del triunfo
Pues home, fer el ridícul de tindre que votar un pressupost del partit més corrupte d'Espanya perquè després els diners no apliguen igual, jo crec que en aquest moment bueno, la credibilitat de Mariano Rajoy està... està en hores baixes. Per a concloure aquest aspecte, vostè parlava de si no arriba finançament, ha dit textualment, pues tindrem que anar més enllà del deute. Un doble aspecte. No obstant, es plantegen més enllà de lo superurgent, de lo prioritari, prioritzar algo, perquè clar, també és de veure que un govern pues, té l'obligació de dir no a moltes coses. El pressupost és finit, serà injust, però és finit. Se plantegen prioritzar, dir no, a què poden dir no? No més enllà de dir pues, anem a fer-ho tot i més del deute. I en concret el tema del deute, que demà hi ha una reunió important, el techo de gasto, hi ha una polèmica d'aquestes últimes hores on el PSOE li ha pegat un toc d'atenció al PSOE i dir no, té que ser una postura conjunta. Ja va passar en l'última volta que va tindre que recordar més d'un que així no és, el govern no és a soles del PSOE, que és un govern compartit. Com està vivint vostè este assumpte? Bueno, en la primera qüestió, la priorització, clar que prioritzem. Nosaltres estem prioritzant les qüestions bàsiques, essencials. Sanitat, educació, serveis socials, que és l'essència de les problemàtiques que les persones poden tindre. Però què es deixa fora? Què es deixa fora? Doncs nosaltres, per exemple, la Conselleria de Vivenda, obres públiques i vertebració del territori, per a poder fer mínimament alguna obra pública de les que fan falta, hauria de tindre com a mínim el doble de pressupost. Què es deixa fora? Molta obra pública, per exemple, que és necessària, però se deixa fora. La Conselleria d'Agricultura, Medi Ambient, Canvi Climàtic i Desenvolupament Rural hauria de tindre el doble de pressupost que té i de personal. El mateix en la Conselleria d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Comerç i Treball, són les conselleries que se ressentixen. I són les conselleries que, a més, fan polítiques de canvi de model productiu i que ens poden donar aquest futur, aquest salt, innovació, formació, generació d'ocupació, etc. I en el tema del sostre de la despesa, és que nosaltres no ens podem posar les mateixes regles a unes comunitats autònomes que tenen el doble de diners que nosaltres. És que a nosaltres no ens podem dir el mateix del dèficit quan n'hi ha un reconeixement que estem infrafinançats, quan som la comunitat d'Espanya que menys gasta. És que no ens poden posar les mateixes regles que alguns que estan gastant molt més que nosaltres en control del dèficit. I, des de luego, entenc que no entén el que diu Pedro Sánchez o el representant de Pedro Sánchez en este cas, José Luis Ábalos. És que ja no, ahí ja no vaig al contingut. És que el sostre de despesa que proposarà aquesta comunitat el decideix el govern del Botànic. Ni se decideix en Ferraz, ni en Blanqueries ni en el Pilar. Se decideix en el govern del Botànic i en els diferents potes que suporten o que apoyen al govern del Botànic. I des de luego Ferraz no decideix sobre el sostre de despesa d'aquesta comunitat. Això és una decisió del govern. I tot el món té que entendre en aquest país que les majories absolutes s'han acabat i els despotismes també. I que des de les seus centrals en Madrid dels partits no se decideixen les qüestions d'un govern plural. Anem a canviar de tars. Estem amb Mònica Oltra, la vicepresidenta del Consell, la líder de Compromís, en La Ventana, en la sintonia de la cadena SER, una entrevista que poden seguir també a través de les webs de la nostra emissora. Es complixen 2 anys de govern, un govern que tinc que reconèixer més estable inclús de lo que jo pensava. Això fins a quan va durar? Perquè no sé si en Ximo Puig, en permet la broma, té pactada, no? Dir, pues en tal data anem ja a lluitar per aquest vot d'esquerres de cara a les eleccions del DNU. Seria una qüestió. I podem esperar, ara que estem ja tots pensant en el mes d'agost, que aquests primers dies d'agost, que més d'un ha utilitzat al llarg de la història política per a fer canvis, puguen haver canvis consensuats entre PSPB i Compromís en el Consell? No. En principi, ja ho ha dit també el president, este és el govern, jo crec que més estable, ja estem donant els números, és el govern més estable de la història de la nostra democràcia, sí, el nostre autogovern. I en principi, a no ser que passara alguna cosa, vull dir que sempre poden passar contingències en el plano personal, m'estic referint, no hi ha previst canvis en el Consell. I des de luego, jo també crec que la estabilitat del Consell el que provoca és que n'hi hagi molta harmonia, o al revés, o precisament l'harmonia també, i el sentiment corporatiu i de solidaritat que tenim gràcies al mestissatge del govern, el que provoca és aquesta estabilitat, no? I que en el fons també estiguem, d'alguna manera, estiguem a gust governant, estiguem a gust fent el que estem fent i fins i tot en algun moment gaudint-lo. No? Sí, però això no vol dir, ha hagut alguns canvis de segon pla, evidentment, que pugui haver.
descarta inclús ese canvi... En segon escaló? No, o de primer escaló, en aquest cas dic que hi ha hagut canvis en el segon escaló, si descarta, perquè pot ser estable, però se pot reconduir qualsevol situació, intentant millorar-lo en un moment donat. No sé per si això si descarta en aquest primer pla, insistís, canvis. A curt termini sí. En el segon escaló pot ser que n'hi hagi algun canvi, però en el primer escaló a curt termini ho descarte, perquè realment totes les àrees estan funcionant bé i per tant, quan algo està bé, no diuen en València que estiga bé que no es menetge, doncs ahí estem. No? Molt bé. I digue'm una cosa, com es troba Mònica Oltra, no a nivell personal, a nivell polític? Ho dic perquè s'està estenent que a lo millor pot estar en unes certes hores baixes, s'està parlant molt de la polèmica dels menors, de com li ha afectat política, inclús personalment, perquè és una matèria especial. Com es troba en aquest moment Mònica Oltra políticament? Sí, políticament bé, no? I a més, la veritat és que moltes voltes tenim també que lidiar amb les nostres expectatives i amb les nostres ansietats, no? Però jo quan veig tot el que hem fet i ara que estem fent balanç, ens donem compte de tot el que s'ha fet, doncs la veritat és que l'ansietat ixa per tot el que queda per fer s'atempera un poc, no? Perquè en 2 anys s'ha fet molt. Jo a més dirigisc una conselleria que és molt complexa i que era el que pitjor estava de tot el govern. Totes les àrees estaven mal, però la nostra estava especialment mal, per això també s'ha fet un esforç des d'Hisenda per a injectar diners en aquesta conselleria, perquè són la conselleria de vida, són les àrees més vulnerables, més sensibles, persones amb discapacitat, dones en situació de violència de gènere, persones en situació de dependència, joves, persones majors, etc., xiquets. Aleshores és l'àrea on més desprotecció social n'hi ha, les àrees socials, i des de luego pues s'ha avançat moltíssim, no? Jo me trobe bé. I una de les coses que més bé me fan sentir és la gestió de la conselleria, no? Jo sé que s'ha especulat sobre esta qüestió i que a mi això pues no m'agradava, i és al contrari, jo que tot el món se faça una idea quan negociàrem el govern, òbviament jo podia haver-me demanat l'àrea que haguera volgut, no? Sincerament, perquè tal com estava la qüestió de la negociació del govern, me podia haver demanat la vicepresidència i l'àrea que haguera volgut, i jo me vaig demanar aquesta àrea. No és que ningú me va dir que has de fer això, és que ho vaig voler fer jo i ho tornaria a fer, i me trobo molt, en algun moment també molt feliç, no? Fent el que estem fent, perquè abans en l'oposició l'únic que podia jo fer era visibilitzar la problemàtica de la gent. I ara tots els dies prenem decisions en un equip, a més que jo tinc un equipasso en la conselleria, prenem decisions que milloren la vida de la gent. I digue'm una cosa, en aquest tema, per exemple, dels menors, vostè insistís, se va trobar la conselleria en una desfeta important, han avançat en 2 anys en moltíssimes coses, però clar, vostè és la responsable d'aquest tema. Entonces, en coses que han passat, en menors o en qualsevol altra àrea, en aquests 2 anys que vostè és consellera, no assumís alguna responsabilitat política? Inclús vostè diu, home, aquestes coses passen, però ara per almenys se denuncien, però com a responsable no fa potser algo d'assumpció de responsabilitats polítiques, inclús d'autocrítica en aquest aspecte de aquestes coses han passat en 2 anys, han passat altres abans d'arribar vostè a la conselleria. Però jo sé que tira en falta un poquet aquesta segona reflexió, la resta l'entenc, però vull dir, vostè és la responsable de l'àrea. Si ha passat un incident fa 1 any, vostè era la consellera, per exemple. Sí, però jo assumiria aquesta responsabilitat si la reacció no haguera sigut correcta. Vull dir, que tu tingués un abusador en un col·legi, en una federació esportiva, on siga, no? Pot passar, val? I això, òbviament, ni és culpa del director del col·legi, ni és culpa del director general que porta educació. El problema és quan això s'intenta tapar, o el problema és quan això no se li fica fre, que és el que ara no ha passat, perquè el sistema ha funcionat. És de veres que ho intenta tapar el centre i la direcció del centre, i per això nosaltres reaccionarem, però també és de veres que el sistema educatiu dona la veu d'alarma i en seguida la direcció territorial de la nostra conselleria actua, i això en 3 mesos està en fiscalia. Jo comprenc la diferència que vostè marca en la gestió entera, però almenys comprenc que ara que aquestes coses, com vostè diu, poden passar i passen inclús algunes estant un govern com el que vostè representa o vostè al front d'una conselleria. Sé que la diferència és actuar, prevendre, denunciar, però per lo menos entén, perquè vostè què haurà dit en l'oposició seria el mateix. Si passara algun cas d'estos, ara a lo millor veu que les coses poden passar almenys? Bueno, però això jo sempre ho he sabut,
I jo quan estava en l'oposició no criticava que les coses passaren, sinó que la conselleria o el govern actuara en indolència o no actuara. Val? Que de fet l'oposició m'està criticant per haver-nos dut els xiquets d'aquest centre. I nosaltres el primer que vam fer és, quan ja n'hi ha un informe d'inspecció, que és d'uns funcionaris públics que diuen això no està clar, els xiquets el primer i protegits. Que l'oposició m'ho ha criticat, protegir els xiquets. L'oposició ha criticat més que nosaltres protegim els xiquets que n'hi haguera un abusador que el centre no va denunciar. Però este és un cas puntual. En el tema de menors, fer una reflexió per al sistema, claro. Però ahir el que podria haver sigut criticable és no actuar. I nosaltres hem actuat. I a més estem arreglant el sistema, perquè jo crec que el sistema de menors, i això ho vaig dir també al Parlament, hauria de ser públic, íntegrament públic, perquè és de l'única manera que uno realment pot garantir l'interès superior del menor, que són menors que estan en una, de xiquets, que a mi m'agrada més dir xiquets, que estan en una situació de desprotecció molt gran, i nosaltres ara estem intentant posar ordre. Ja estan iniciant les licitacions, anem a augmentar el personal en els centres, estem fent unes instruccions clares per a que cada xiquet i cada xiqueta tinga un itinerari individual, tinga extraescolars. N'hi havia centres que no feien extraescolars, però no, a més, aquí tot el món fa les mateixes extraescolars. Si un xiquet vol, li agrada el bàsquet, que faça bàsquet. I si a un altre xiquet li agrada la natació, que faça natació. Permeta, que el temps passa de pressa. Sí. En este tema, al final, ha hagut una vessant política en el tema d'una comissió d'investigació reclamada per l'oposició. Vostè, al principi, semblava que la recolzava. Després, els grups que recolzen el Consell l'han tombat en les Corts. Vostè ha acabat dient que era tot una estratègia del PP per a tapar per altres comissions d'investigació. No obstant, vostès que des de l'oposició reclamaven tantes oposicions, tant costa una que afecta la gestió de l'actual Consell acceptar-la, donar explicacions si no hi ha res que tapar? No creu que dona una mala imatge no acceptar una comissió d'investigació que reclama en un tema que ha sigut de molta polèmica i que vostè va iniciar la denúncia en principi de tot aquest assumpte? Bueno, anem a veure, primer que res, una comissió d'investigació se fa quan hi ha ocultació d'algo. I jo he donat totes les explicacions, i donaré totes les explicacions. A mi cada volta que me quidren al Parlament i l'oposició té la ferramenta per a quidrar-me, qualsevol diputat de l'oposició, quan vulga, pot demanar que jo vaig a les Corts. I jo tinc que anar, i a més vaig molt a gust. I hem donat totes les explicacions, tota documentació que han demanat, totes les decisions. Els hem convidat fins i tot que s'incorporen a l'òrgan de treball de la conselleria on se prenen aquestes decisions. Qui vulga de l'oposició. Llavors, una comissió d'investigació se fa quan hi ha hagut un itinerari on s'han ocultat coses, quan hi ha papers que han desaparegut. Ja, però quan ha, el, claro, el PP diu el mateix el PP, de les comissions d'investigació que vostès intenten tirar endavant. No hi ha res. I vostè diu no. Ahir va haver durant anys, i a més la justícia ens donava la raó, una ocultació. Nosaltres demanaven els contractes de la Fórmula 1 i ens diuen que no els donaven. Val? Nosaltres demanaven el contracte de Copa Amèrica i ens diuen que no ens el donaven, perquè tenia clàusules confidencials, i ara no passa això. Tota documentació que demanen se'ls dona, tota. Totes les explicacions que demanen se'ls dona. I jo, a més, contesto les preguntes que me fan, no fan com feien ells, que tu els preguntaves, fa calor avui, i ells te diuen, pues, les peres estan a bon preu. A mi quan me pregunten una cosa, jo contesto aquesta cosa, després no ho autoocultació. Però, a més, quan veiem la proposta del Partit Popular, ens donem compte quin és l'objectiu. I l'objectiu, des de luego, és que els xiquets i xiquetes els importen una fava. Perquè ells el que volien és que aquesta comissió d'investigació fora per davant de totes les demés, per a que totes les que tenen que veure en la corrupció vinculada al Partit Popular no se pogueren dur a terme i que, a més, només s'investigara 2 anys. Com havien dut ells el sistema de menors al desastre que estava, això no se tenia que investigar. Només 2 anys, que són els anys que estan damunt de la taula. Haurien pogut vostès fer una transaccional i ampliar la comissió, però bueno, això és l'opinió de vostè. Jo penso que una comissió d'investigació, ho dic personalment, jo crec que no estaria de més, perquè si no hi ha res que ocultar, a veure, segur que no sempre, però bueno, no es tracta de... Bueno, doncs en els termes que se faça, que siga realment una investigació sobre el que ha passat durant els últims 20 anys, fins ara, i aquests 2 anys també, i que, a més, no tinga com a condició tapar les altres comissions d'investigació, que ho planteja així al Partit Popular.
Continuem avançant. Una altra matèria que no és precisament de la seva competència directa, però sí, òbviament, com a vicepresidenta, és la matèria educativa. Estem ara en un tema del plurilingüisme, no tant del fons, que jo crec que bueno, també, ja que opina personalment de l'altre, dic que puc estar molt d'acord, però ara no és un tema ja polític, no és una resolució judicial que paralitza el tema. No creu vostè que per responsabilitat, en urgència, el conseller Marçà tindria que donar un pla B, perquè clar, les famílies ja estan moltes de vacances, s'ha acabat el curs, hi ha una incertesa gran de cara al curs següent? Bueno, però és que el conseller Marçà és el que està fent. El que passa és que el conseller Marçà actua en responsabilitat i en rigor. I entonces què ha fet? Pues demanar als serveis jurídics de la conselleria un informe. Perquè això abans funcionava com? Ocurrència A, no ha funcionat. Ocurrència B, i el que se li ocorria al conseller, que se li ocorria que havia de donar xino mandarín, sinó mandarín. I no. Ara les coses funcionen en seriositat. Val? Hem de ser seriosos. Per tant, hi ha una suspensió cautelar que en tot cas se recorrerà, que no és ferma, val? Davant del Suprem. Ja, però si arriba el 5 de setembre... Sí, sí, no. Però, paral·lelament, el conseller ha demanat un informe als serveis jurídics per dir, vale, i ara què? Quina és la ruta jurídica? Perquè això és una qüestió jurídica i hem de tenir una ruta jurídica. I en el moment, els serveis jurídics, que són els tècnics que fan aquestes coses, diguen quina és la ruta a seguir en el plànol jurídic, el conseller Marçà dirà, esta és la ruta. Ja, però és que sembla que s'ha retardat un poc, que tot ho fiava a pensar que no anava a consolidar-se i se suspensió. I clar, el temps va passant, el curs ha acabat, la gent, molta gent té vacances ja, se'n va i sense certesa, per això dia, si a lo millor en el tema del temps de demanar i ser informe jurídic... Jo el que vull crear és la de la gent total normalitat. Això afecta, a més, als xiquets que comencen la seva etapa d'escolarització, en infantil, 3 anys. Vull dir que estem parlant de no tota la comunitat educativa, és a dir, a partir de 4 anys, tots els pares i mares poden anar-se tranquil·lament de vacances. I els de 3 anys també, perquè n'hi haurà unes instruccions clares a l'inici de curs i n'hi haurà una fulla de ruta clara a l'inici de curs. Per tant, tot el món de vacances, a la platja, a la muntanya, on vulguin, en tranquil·litat, amb els nanos, a disfrutar, i que els nanos també descansen per a començar el curs amb força. Ens queden 4 minuts, tenim un munt de qüestions, però no vull deixar passar per alt algunes qüestions polítiques de moltíssima actualitat. El seu soci, el PSPB, i especialment el president Ximo Puig, està en un procés intern ara de primàries dins del PSPB. Vostè, si fora del PSOE, a qui votaria? A Rafa García o a Ximo Puig? Bueno, jo no sóc del PSOE i, per tant, afortunadament, no tinc que triar i no tinc que plantejar-me aquesta decisió. No? Jo, nosaltres, en Compromís, sempre hem solventat les coses d'una altra manera. No? I les hem solventat és que en Compromís n'hi ha coralitat, nosaltres tenim 4 portaveus i això permet que tot el món tinga un encaix i que aquesta pluralitat que n'hi ha internat tinga un reflexe també en la direcció. Nosaltres que tenim una forma molt, molt diferent d'organitzar-nos i, per tant, bueno, pues, esta manera de que sempre s'hagi de triar entre un o l'altre, pues, a nosaltres pues no és la nostra manera de ser. I vostè que se portava molt bé amb Pedro Sánchez quan va vindre en Falles l'any passat, va ser molt famós, que liquidava abans a vostè que al propi Ximo Puig. No ha pensat en fer un arròs d'aixòs que fan a casa i tal, per ajuntar-los als dos i a veure si... Bueno, pues jo aquest arròs sempre està preparat per la bona gent que vulgui... Ma casa sempre està oberta per la bona gent, no? No, més enllà de la broma. Vull dir, com veu vostè, i sobretot, ja no sé a nivell intern, però... Pot haver repercussió en el Consell? Si perguera Ximo Puig en la votació del 16 de juliol, el dia següent creu vostè que estaria Ximo Puig en condicions de continuar al front del Consell? Absolutament. El Consell està a prova de bombes. El president, a més, té tota la legitimitat que li donen les Corts valencianes. Aquesta seria una bomba atòmica, eh? Una bomba atòmica, o no? Anem a veure. Jo també crec que hem de relativitzar un poquet les coses. El president té el suport i, a més, Compromís garanteix l'estabilitat i el suport al president en la condició sempre que se complisca el pacte del Botànic. Mentre el pacte del Botànic se seguisca complint, el Consell està a prova de bombes dels avatars interns de qualsevol de les seues 3 potes, ja siga Podemos, ja siga Compromís o ja siga el PSPB-PSOE. No? La vida interna d'aixòs partits no afecta el Consell i en qualsevol cas el Consell, la seva legitimitat, naix de les Corts, del suport i una legitimitat més profunda, és que estem complint aquest pacte del Botànic, aquest acord de govern, que al final és el nostre contracte també amb la ciutadania. No? I mentre això se complisca, el president està blindat
Compromís és garant d'aquesta estabilitat i així el president ho sap des del minut zero, òbviament. Digue'm una cosa, ara que parlava d'altra pata de l'acord del Botànic, en Podemos, fa més d'un mes ja, en un nou líder, Antoni Estany, ja va una incertesa de què podien fer, si qüestionaria el Consell, l'Auditoria Ciutadana... Bueno, passa el temps, sembla que no passa res. Com veu aquesta relació en Podem? Ja diu el nou líder que no van a integrar-se en el Consell, però sí a vigilar-lo, inclús a renovar. Fins a quin punt estaria disposada Mònica Oltra, el Consell actual, de cedir algunes de les pretensions de Podem? Breument, per favor, perquè estem... Bueno, però és que Podem el que està dient és que vigilaran el compliment del pacte del Botànic i me pareix molt lògic i molt sa que ho facin. I nosaltres també, des de Compromís, vigilem, no només vigilem, sinó en el nostre cas, a més, governem per a que el pacte del Botànic se complisca, perquè nosaltres vam decidir que si volíem que el pacte del Botànic se complira, teníem que agarrar el bou per les banyes i posar-nos allà a treballar i posar el vot de la gent a governar, i és el que hem fet. És més difícil moltes voltes, no? Pues, agarrar i tacar-se les mans i dir anem a governar i anem a doblar el llom, no? Però en qualsevol cas a mi me pareix bé, és que és el que té que fer Podem i estem tots ahí en el mateix barco. I ara que parlem de Podem, ja sé que se li pregunta molt, però parlava vostè d'aquesta direcció col·legiada, plural, de Compromís. Àgueda Micó, la líder del bloc, acaba d'accedir. Hi ha una certa interpretació de que també per a marcar a Mònica Oltra. Ella públicament sí que s'ha mostrat contrària a en el 2019 anar conjuntament en Podem. Vostè no es banya molt. Com veu aquesta posició del bloc, del partit majoritari del Compromís, de la líder d'Àgueda Micó, d'aquest tema, de poder reeditar l'acord de les generals per a unes autonòmiques d'aquí dos anys? Bueno, jo és que la frase eixa de que cada cosa té el seu temps, no? Que és una frase bíblica, n'hi ha un temps per a cada cosa, este no és el temps de plantejar-se això, entre altres coses perquè saben que jo sempre he defensat que en la política n'hi ha massa partidisme, massa electoralisme i poca política, no? Entonces queden dos anys per a les eleccions i no anem a entrar ja en una barrena electoralista, entenc jo, perquè ara el que toca és acabar esta legislatura, complir els objectius que tenim i a partir d'ahí, quan s'acosten les eleccions, parlarem d'aquestes coses, no? Però en tot cas, jo respecte moltíssim a Àgueda Micó i a més crec que és una bona incorporació a la portavocia perquè així també som paritaris, som quatre portaveus, dos dones, dos homes, això sempre és una alegria i jo estic en molta harmonia en ella, en política. Acabem en este repàs, hem parlat de Podem, del PSOE, de Compromís, mos falta del PP, mos falta Ciudadanos. L'altre dia, jo opinava, la companya Noa de la Torre, l'altre dia en una entrevista en Levante Televisió, la companya del Mundo li preguntava, jo crec que vostè no ho va acabar de contestar, vostè considera que Alexis Marí i els tres diputats de Ciudadanos que han anat a un altre grup quedant-se l'acta són trànsfugues i vostès com a grup polític van a negociar en aquestes persones que s'han quedat a l'acta? Bueno, primer, què és negociar? Perquè nosaltres dialoguem en tot el món. Ja, però a lo millor que arribi un canvi de la llei electoral i li facin falta aquests 4 o 5 vots. Bueno, però és que en qualsevol cas, jo crec que s'ha de parlar sempre en tot el món. Són diputats que representen a tots els valencians i valencianes. Cada un dels 99 diputats que n'hi ha en les Corts representa a tots els valencians i valencianes. Però són trànsfugues? Dic perquè vostè ha sigut en temps a banda, segut molt crítica també, en trànsfuguisme... Home, anem a veure, és que jo crec que s'han de distingir les situacions i en aquest moment les Corts, a més, estan precisament dilucidant tot això. Jo no me vaig avançar a les Corts. Però és el mateix Tamayo i Sáez que això? Doncs per això et dic que no. N'hi ha situacions en què s'ha de veure. Aquí una part diu que se n'han anat del partit i hi ha una altra part que diu que és el partit el que s'ha anat del programa electoral i que ells tenen un programa electoral en què se presentaren i un compromís amb la ciutadania i que és el partit el que ha virat i el que no està complint el programa electoral. I són dues versions. Són dues versions polítiques. El cas de Tamayo i Sáez, on òbviament va haver una situació en què dues persones se'ls va comprar per a impossibilitar que la majoria legítima de l'Assemblea de Madrid triara el seu president i ficara Esperanza Aguirre de presidenta. Llavors, tot és transfugisme? Bé, doncs ahir és el que s'ha de dilucidar. Jo crec que totes les situacions no són iguals. En aquest moment les Corts estan en el procés de veure en quina situació s'enmarca això i quan les Corts ho decidisquen això, doncs ja els altres també actuarem en conseqüència. Però crec que no és comparable, és que les qüestions són molt polièdriques i no són comparables. Evidentment, no hi ha dos casos iguals. Exactament, igual ahir tindríem que trobar noms diferents per a coses diferents, perquè
què passa quan és, si fora veritat el que diu una part, no? I és que és el partit el que s'ha apartat del programa electoral, qui és el transfuga, sí, entonces? Això és un clàssic, això ja sap que és un clàssic. Quan I és opinable, va, no? Quan uno se'n va del partit sempre diu el mateix. Estem fora de temps. La última. Estem mirant ja la segona meitat de legislatura. Quin és el projecte de Mònica Oltra en aquest debat que moltes voltes es genera, no? De governar per a tots, adaptar als canvis de la societat o transformar la societat. En quin terme se quedaria en l'experiència d'aquests dos anys mirant ahir, què vol Mònica Oltra, no a nivell personal, òbviament, com a líder de compromís, com a vicepresidenta, en què se queda? Vol adaptar-se a la societat? Vol transformar-la? En quin sentit? Quin seria el projecte, en definitiva, que es marca de cara als dos anys pròxims? Bueno, el primer lloc, prendre decisions que milloren la vida de la gent, punt número uno, perquè això és la nostra obligació des dels poders públics, i jo crec que això transforma també a la societat. I també, òbviament, en el ritme adaptat a la societat. És a dir, jo crec que això és un triangle, no? Nosaltres hem de prendre decisions adaptades al ritme de la societat, però que al final són decisions xicotetes irreversibles que produeixen una gran transformació social. Este és el triangle, jo crec, virtuós per a estos dos anys i en general, per a quan uno està governant. Posa un exemple molt fàcil, ara que estem en estos dies de 28 de juny, la llei trans, que és una llei que otorga drets i no obliga a ningú, vale? Més enllà d'obligar al respecte a totes les persones, és un canvi xicotet, sí, però és un canvi irreversible, igual que ho han sigut altres decisions que hem pres, no? I d'això es tracta, no? Canvis xicotets adaptats al ritme de la societat que fan una societat molt diferent i més feliç, esperem, no? Mònica Oltra, moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Moltíssimes gràcies a vosaltres.